L'esplanada del Vilar va acollir ahir diumenge un esdeveniment prou especial al llarg de tot el dia. Es tractava de la Romeria Provincial Conjunta que va organitzar la Casa de Andalucía de Blanes actuant com a anfitrió de les entitats gironines que van participar-hi. Aquesta ha estat la 19a edició de la Romeria Provincial i, tal com explica el president de la Casa de Andalucía de Blanes, la segona ocasió que s'han encarregat d'organitzar-la aquí. En aquest sentit, Juan Antonio Ortiz avançava la intenció de demanar a la coordinadora que a partir d'ara Blanes sigui la seu permanent de la Romeria Provincial. Sí, bueno, este año es especial porque es provincial. Es la segunda vez que la hacemos en Blanes y la verdad, y yo pienso que va, y lo vamos a proponer a la coordinadora para que hacerla fija aquí en Blanes, puesto que hay una asistencia, un sitio adecuado para ella y lo propondremos. La verdad que queremos estar muy, muy en contacto y muy cerca de todas las entidades de la provincia de Girona. Des de la coordinadora d'entitats culturals andaluses de Girona, la proposta de Plana sembla ser que, a priori, ha estat prou ben rebuda. Així ho confirmava el president de la coordinadora, Joan Mármol. He sentit la seva proposta. Evidentment, se debatirà en la pròxima reunió d'assemblea, però tinc que dir que és un lloc on te reuneix quasi tot per fer una romeria, perquè se comença al dematí a fer el camí, aquí és campo, es pot fer el camí, la missa, los arbres, la unió aquesta entre la gent que han nascut aquí i la que no han nascut, que hem aconseguit que tots plegats siguem en el mateix grup i amb un acte religiós i un acte lúdic com el que s'està fent, crec que Blanes reuneix moltes condicions. Segons el president de la coordinadora, la decisió es prendrà el proper mes de setembre, quan hi haurà la propera reunió d'aquesta entitat. La romeria es va encetar a les 8 del matí amb la sortida des del barri de Calaguidó dels Romeros, en carretons, cavalls i a peu, per acompanyar el recorregut de la imatge de la Verge del Rocío pels camins de Blanes fins a arribar al Vilar. Després va arribar un dels moments més intensos de la celebració, al qual pertanyen aquestes imatges, la missa rociera oficiada per mossèn Guerrero i cantada pel coro Bahia de la Casa d'Andalucía de Blanes. Després de la missa es va fer la degustació del típic potaje rociero i a la tarda va haver les actuacions de les 11 entitats participants a la trobada d'ahir. A banda dels anfitrions, també hi havia casals de Viladecans, Ripollès, Olot, Llançà, La Bisbal, Torroella, Figueres i Palamós, així com dos altres de Girona. En total es calcula que ahir diumenge la romeria va aplegar al Vilar de Blanes unes 3.500 persones. Sí, está bastante bien, está muy bien, muy bien. Muy... Claro, el Vilar ya sabemos lo grande que es y está la gente muy dispersada, pero sí, la verdad que estamos contentos con la gente que hay. Com dèiem, un dels moments més intensos va ser la missa rociera, però encara més especial va ser quan, un cop acabada, els membres del coro Bahia de Blanes i tots els assistents es van aplegar per cantar junts la Salve Rociera. Yeah!